Avui farem aquest webinar sobre configuració avançada del llibre de qualificacions a l'aula virtual. Esperem que us sigui d'utilitat. I abans de començar, com sempre, pues, recordar-vos també el fet de que tindreu l'enquesta de satisfacció disponible aquí a l'aula de webinars TAC, igual que els enregistraments de totes les sessions que hem fet. I també, abans d'entrar en matèria, dir-vos on podeu trobar tota la informació documentada, fil per randa, de tot el que veurem avui, per si la necessiteu recuperar en qualsevol moment. Aquí, a l'apartat d'ajuda, teniu els manuals d'ús, que us porten directament a la nostra wiki. I aquí, si cerquem qualificacions, trobem un apartat on es parla de càlculs condicionants i de puntuacions extra, que és principalment el que veurem avui. Val? Així que si anem a l'apartat de càlculs condicionants, tenim una altra pàgina on tenim una sèrie de... Bueno, tota la documentació i una sèrie de supòsits pràctics que ens poden ajudar a fer aquesta configuració dels càlculs. I, per altra banda, tenim també la informació sobre com atorgar aquesta puntuació extra també a través d'un càlcul. Però, com us dic, tot això ho veurem a la sessió d'avui. Perquè sigui una mica més enriquidora, el que hem fet ha estat preparar una aula virtual amb ja configurada amb tots els càlculs i amb totes les coses que us volem ensenyar. I de mica en mica l'anirem passant a una aula que tenim buida, simplement amb les activitats, i on no hem fet la configuració del llibre de qualificacions, d'acord? Així podrem veure primer aquesta foto finish de què és el que volem aconseguir i de mica en mica l'anirem configurant plegats, val? Molt bé. Doncs mireu, a la sessió d'avui principalment ens centrarem a veure com configurar categories al llibre de qualificacions amb diversos criteris. Això potser és la cosa més bàsica que veurem avui. Per després passar a veure com podem convertir les qualificacions numèriques a qualificacions qualitatives, no? Per aquesta idea també de que és important que als estudiants els donem un bon feedback, no? I que moltes vegades se centren únicament en veure la seva puntuació numèrica i deixen de banda també aquells comentaris més formatius que els hi puguem donar, no? I d'alguna manera el fet de que nosaltres puguem canviar aquest sistema de puntuacions a que retorni directament una paraula podria ajudar al fet de que tingués més sentit llegir-se tot aquell feedback, tota aquella retroacció que fa el docent. Després també veurem com podem afegir un punt extra seguint una condició concreta i com afegir condicionals als càlculs totals de categoria, inclús al total del curs. Val? Potser per a alguns de vosaltres és ja un nivell molt avançat, potser altres ja esteu fent servir els càlculs condicionants i no teniu cap problema, però bé, ja és un pas més del que veníem fent fins ara pel que respecta a la configuració del llibre de qualificacions i el que us deia al principi, no? Que esperem que us sigui d'utilitat. Molt bé, doncs us presento què trobarem o què tenim en aquesta aula. Estem davant del supòsit d'una aula virtual d'una assignatura en la que tenim tres activitats i un examen. L'examen té dues convocatòries i les activitats és lliurament únic, podríem dir. ¿Vale? Llavors tenim aquí l'esquema d'avaluació que ens explica una mica com s'interrelacionen aquests elements pel còmput total de l'assignatura. Tenim, per una banda, que les activitats d'avaluació contínua tenen un pes del 60% i és requisit aprovar les tres activitats amb una qualificació igual o superior al 5 per fer mitja amb l'examen. A més, si se superen les tres activitats amb una qualificació igual o superior al 7, és quan obtenim aquest punt extra que us comentava. Val? I, per altra banda, tenim l'examen, que tenim dues convocatòries i que el seu pes és del 40%. Molt bé. Anem a veure com està tot això configurat dintre del llibre de qualificacions. Si anem al llibre de qualificacions, bé, aquí ja podeu veure que hem introduït notes pels estudiants perquè puguem veure com reacciona el càlcul total de l'assignatura. I a primera vista doncs, podem veure que en el cas del primer estudiant, per exemple, té una de les activitats que està suspesa i, per tant, el total d'aquesta categoria d'activitats
en retorn a suspès, perquè recordem que una de les condicions era que totes les activitats havien d'estar aprovades amb una qualificació igual o superior al 5. Per tant, com que no superem el fet de que la mitja de les tres activitats sigui superior a 7, no tenim el punt extra. I després tenim el total de l'examen, que tot i haver tingut una bona qualificació, el càlcul total de l'assignatura en retorna 0, perquè cap, o sigui, perquè la part de les, del total d'activitats està suspès. I recordem que perquè fes mitja amb l'examen havien d'estar totes dues parts, tant les activitats com la part de l'examen, aprovades. Val? Això no passa, per exemple, en el cas de l'alumne 2, on té totes les activitats aprovades, val? La seva mitja no supera el 7, per tant no té aquest punt extra, però l'examen sí que el té aprovat amb bona nota, pel que es fa aquest còmput del 60% de les activitats i el 40% del total de l'examen amb el total del curs. I en el cas que tingués aquest punt extra, doncs se li sumaria el punt extra. Val? I així amb la resta d'exemples. En aquest cas, per exemple, sí que té tota aquesta part de les activitats amb bona nota, superior al 7 i, per tant, té aquest punt extra, però, per altra banda, el total de l'examen el té suspès. Per tant, aquí li retorna una qualificació de 0. Perdoneu que tenia això ocult. Aquí es poden veure. Ens faltaria la segona convocatòria, que no s'ha realitzat encara. Val? Molt bé, això és una mica el que podem veure. Quines coses així a simple vista que també podem veure dintre d'aquest apartat de visualització i informe del qualificador és el fet que apareguin els colors. Ho recordo simplement, aquest és un fet que sí que treballem a l'altre webinar sobre configuració bàsica, però per si algú no ho sap, sempre surten destacats en color quan marquem una qualificació per aprovar dintre d'aquella activitat. Val? Per tant, a la configuració de l'activitat 1, si marquem que la qualificació per aprovar és de 5, doncs totes aquelles qualificacions que siguin superiors a 5 apareixen de color verd i amb aquest check. I les que són inferiors al 5 apareixen amb la creu i amb el color vermell. Val? Per tant, això és un fet que podem configurar els elements que ens interessi. I aquí, en aquest cas, doncs només estan les activitats. Un altre aspecte també que ressalta a simple vista és el fet de que apareix aquesta qualificació qualitativa que us comentava, no? En comptes d'un número, d'una puntuació numèrica. Només ho hem aplicat a les activitats pel fet aquest que us comentava, no? De que moltes vegades els estudiants només es fixen en la nota numèrica, més enllà de veure realment o mirar-se en detall quina és la retroacció que nosaltres els hi donem. Però en el cas dels exàmens, doncs és una puntuació numèrica simple, sobre 10, i el total del curs també és una qualificació sobre 10. Per tant, el fet de que nosaltres canviem aquest aspecte de la puntuació numèrica a lletres, que ara us explicaré què vol dir, no influencia, evidentment, en després del càlcul, no? Perquè darrere d'aquestes qualificacions hi ha un número. Tal? O sigui que el professor còmodament estarà avaluant de l'1 al 10 aquestes activitats, però després el llibre de qualificacions i a la pròpia activitat l'estudiant el que veu és aquesta paraula, no? Molt bé. Doncs, si us sembla, comencem per veure com està organitzat el llibre de qualificacions, no? En aquest apartat de categories i elements. Podem veure a simple vista que tenim dues categories, una que recull les activitats, un altre que recull els exàmens, i després aquest element de qualificació, que és un element que després us explicaré més en detall, però que s'afegeix des d'aquí mateix, que en recull la puntuació extra. Molt bé. Per una banda, pel que fa a les activitats, el que ens interessa és que es faci una mitjana de les qualificacions, simple, perquè totes tres activitats tenen el mateix pes. I pel que fa a l'examen, també, el que haurà de fer és agafar la qualificació més alta entre la primera convocatòria i la segona i en retornarà, per tant, la qualificació més alta. Això ara, quan ho passem a configurar a l'altra aula, ho veurem més clar. Val? I després, per últim, aquí, al càlcul total de l'assignatura, el que hem implementat ha estat un càlcul condicionant
que el que ens farà és determinar si realment s'estan complint les condicions de que les activitats estiguin aprovades i l'examen també, i ens retornarà una nota. Val? Però, com us dic, de mica en mica anirem configurant tot això que aquí ja està per defecte a una aula que hem preparat per fer-ho, val? Que té exactament les mateixes activitats. Comencem, si us sembla, per la part de categories. Anem al llibre de qualificacions. Us poso una miqueta més gran. Si teniu dificultat per veure-ho així, sisplau, m'ho dieu pel xat. I aprofito l'incís per veure aquesta pregunta que ens planteja el Raül. Andreu, els estudiants poden veure, además de la nota qualitativa, la nota quantitativa? No. En aquest cas, i ara us explicaré amb un exemple directe d'un estudiant, ells el que veuen, tot i que nosaltres els hi posem una nota numèrica, ells només veuen la qualitativa, podríem dir, o sigui, la paraula. Val? Molt bé, seguim. Ens trobem en aquesta aula virtual que té els mateixos elements que la que teníem d'exemple. I ens situem a categories i elements. I anem a afegir aquestes categories i aquest element de punt extra per començar a ordenar el nostre llibre de qualificacions. Molt bé, doncs en primer lloc, afegeix una categoria. Mitjana ponderada de les qualificacions o mitjana de les qualificacions. Molt bé. Vale, perfecte. I ara el que farem és moure aquestes activitats a l'apartat d'activitats. Amb el desplegable, les movem. Molt bé. Afegim una altra categoria per l'examen. I aquí, en comptes de mitjana ponderada, li direm que és la qualificació més alta. Molt bé. Perfecte. Llavors, seleccionem els dos i la situem dintre de la categoria de l'examen. Perfecte. I ara únicament ens faltarà afegir l'element de qualificació que recollirà aquella puntuació extra. Doncs afegim l'element de qualificació i li diem punt extra. D'entrada, aquí hauríem de definir quina és la qualificació màxima que nosaltres volem donar a aquest punt extra. Val? En el cas de l'exemple que vèiem abans, la seva puntuació màxima era un punt, perquè realment el que volem donar és un punt. Per tant, aquí el deixaríem en un i desem els canvis. Molt bé, ja tenim el punt extra aquí i el seu valor màxim serà d'un punt. Vale. Perfecte. Ara, si us sembla, anem a veure com podem canviar el fet de que un cop nosaltres fem la qualificació d'aquestes activitats, retorni aquella paraula en comptes de la puntuació numèrica. Tornem a l'exemple on teníem tot resolt, d'acord? I això ho fem a través de l'apartat de lletres. Per defecte, aquí a l'apartat de lletres no ens surt aquesta configuració. La que ens surt és aquesta d'aquí, que és la que trobaríem en els informes així més anglosaxons, no? Que tenen aquesta qualificació per lletres, però nosaltres fàcilment la podem editar i, per tant, doncs, trobem que és factible poder fer aquests canvis si ho necessitem. Com a exemple, dir-vos que a nivell de la URB hi ha alguns centres que ho estan començant a treballar pel fet de qualificar les competències, les TETs, no? I bueno, va funcionant, però creiem que potser per les típiques activitats de seguiment de l'assignatura d'avaluació continuada també podria ser interessant fer-les servir. Per tant, el primer pas seria editar els valors que nosaltres volem per cadascuna d'aquestes lletres o cadascuna d'aquestes paraules perquè en PIC l'activitat estigui qualificada, retorni aquesta paraula. Molt bé, per fer-ho és molt fàcil. Li donaríem a editar les lletres i eliminaríem primer tots els elements que venen per defecte i afegiríem les ponderacions que nosaltres vulguem. Com podeu veure, va per intervals, per tant, l'últim seria del 0 fins al següent, del següent fins al següent i així successivament.
fins que arribem a la nota més alta. Val? Per tant, si us sembla, doncs anem a fer-ho igualment aquí. La dita. És important que primer eliminem tots els elements. Si eliminem només la primera columna ja en tenim prou, perquè ho sapigueu, i començaríem a passar els elements. Suspès. Aquí tindríem el 5. Aprovat. Bé. A partir del 6. A partir del 7, notable. Aquí. I a partir del 9, excel·lent. Vale. Tenim els valors que ens interessen. Desem els canvis. Perfecte. Ja els tenim configurats. Vale. Ara bé, ara com li dic jo a la tasca, que en comptes de retornar-me la puntuació, m'ha de retornar aquesta lletra. Doncs tornem a categories i elements i d'entrada podíem pensar que la configuració d'això es fa directament des de la pròpia activitat, no? Si anem a la configuració dels paràmetres d'aquesta activitat i anem, per exemple, a la part de qualificació, trobem que aquí quin tipus de puntuació tenim? Cap, escala o puntuació. De fet, aquí no ens surt cap opció de lletres. No, és que aquí hem de mantenir encara la qualificació per puntuació i sobre 10. Com us deia, nosaltres còmodament podrem avaluar el nostre alumnat afegint aquesta retroacció numèrica i després també la qualitativa, però dintre del llibre de qualificacions és on determinarem què volem mostrar a l'estudiant, si el percentatge, si la lletra, si el nombre real, val? I això és el que veurem avui. I també l'aspecte que us comentava abans de perquè surti de color vermell o color verd, també important afegir la qualificació per aprovar. Val? Per tant, aquí no hauríem de fer res a priori. Val? Tornem aquí. Vale. Ara que ja tenim les lletres configurades, anem a fer que en cadascuna d'aquestes activitats retorni aquest valor de la lletra. I ho farem a través de l'edita de cadascuna de les activitats. Edita paràmetres, mostra més, tipus de visualització de les qualificacions i és aquí on tenim valor real, percentatge o lletra. I el que ens interessa és la lletra. De fet, podríem afegir la lletra i la puntuació, val? Utilitzant aquest indicador d'aquí, però a nosaltres ens interessa només la lletra. Vale, perfecte. Ja ho tenim, la qualificació per aprovar, molt bé. De fet, també la podem configurar des d'aquí, o sigui que és superbé. I desem els canvis. I això ho faríem a les tres activitats. Val? Ara, de moment, ho deixarem així. I un altre aspecte important és que aquí a la visualització teníem les tres activitats, però també el total de les activitats. Per tant, aquí al llibre de qualificacions, igual que ho hem fet per cadascuna de les activitats, ho fem també pel total de l'activitat. I per editar aquest total, en comptes d'anar a aquest edita, com ens sol passar, anirem al de dalt, el que té el nom de la categoria. Edita, edita els paràmetres, total de categoria, mostra més i un altre cop, lletra. Perfecte. Molt bé. Ja ho tindríem. Per tant, ara si jo, per exemple, en aquest cas, edito la primera activitat, aquí, com podeu veure, la meva gamma de retroacció, de qualificació, serà sempre la mateixa. Entre 0 i 10. Però després aquí a l'informe del qualificador m'ho retorna d'aquesta manera. I aquí igual. Val? Molt bé. Això pel que fa a les lletres. Ja ho tenim configurat.
Ara bé, una de les altres condicions que teníem establertes, no?, dintre d'aquesta assignatura, era el fet de que si una de les tres activitats, o sigui, si la mitja de les tres activitats no és superior a 5, no es pot aprovar l'assignatura. Per tant, és requisit que totes les activitats estiguin aprovades amb una qualificació superior a 5. Val? Per tant, el que hem de fer és, tornem al llibre de qualificacions, categories i elements, i aquest total de categoria afegirem el primer condicionant. Com ho fem? Ara sí, anem a l'apartat del total d'aquesta categoria i a l'edita editem el càlcul. Abans de començar a editar qualsevol càlcul, sempre haurem d'establir els números ID de cadascuna de les categories. Val? Aquí ja les tinc creades, però simplement perquè sapigueu com es fa, aquesta, per exemple, que no la tinc, doncs seria total del curs, i si jo posés TC, per exemple, i afegeixo el número, directament ja em posa els claudàtors davant i darrere. Val? Això és un aspecte que heu de tindre en compte, que només hem de fixar-nos en el text que volem posar dintre, que els claudàtors ja ens els posa automàticament al model. Val? Per tant, aquí afegiríem el primer condicionant, que és aquest, que diu que si qualsevol d'aquestes activitats no té una qualificació superior a 5, me retornarà 0. Si no, me retornarà 1 i es podrà multiplicar per la mitja, o sigui, me farà la mitja aritmètica normal, simple, de les tres activitats que estan aprovades. Si no estan aprovades, no faran mitja. I, per tant, després no faran mitja amb l'examen. Val? Bé, com us he dit, tot això ho teniu recollit a la wiki, amb més exemples i així, val? Però d'entrada espero que quedi clar. Vale, molt bé. Vale, pues, un cop hem ficat les condicions, desem els canvis. Perfecte. Anem a fer-ho, si us sembla. Me copio la fórmula. Perdoneu. Desos canvis. Anem a fer-ho en l'aula de proves que teníem. Vale? Anem al total de l'activitat. Editem el càlcul. Val? I mireu, aquí no tinc els IDs creats per cadascuna de les activitats, però seguirem la mateixa norma. Val? A1, A2, A3, per les activitats. A3. I de moment són les que necessito. I ara puc desar els canvis. Evidentment, si jo posés aquí una fórmula en la que els IDs no estiguessin prèviament configurats, me petaria la fórmula i no em deixaria aplicar-la. Val, perfecte. Ara ja ho tenim. I ara, si jo m'anés a la visualització, evidentment aquí, com que no em pot fer la mitja, totes estan suspeses de moment, però anem a introduir ràpidament unes qualificacions per aquí. I unes qualificacions per aquí. Informe del qualificador. Molt bé. Ara mateix, aquestes dues, com que tenen una activitat suspesa, veu? Podem veure la diferència també entre el fer servir la lletra i no fer-la servir. Com que tenim aquí dos estudiants que han suspès una de les activitats, el retorna suspès. Val? Perfecte, molt bé. Primera configuració completada. Molt bé. Quines altres condicions tenim per aquí? Ara hauríem de veure com podem afegir aquest punt extra, no? I afegir-li la condició d'aquella que comentàvem, no? Que totes les activitats han d'estar aprovades amb una qualificació superior a 7 per donar-li aquest punt extra. Però abans, a nivell de curs, d'aula virtual, li hem de dir, escolta, que la nota total d'aquest curs, la nota màxima, no serà 10, sinó que serà 11, no?
tot i que, evidentment, després a les actes sempre posarem la màxima de 10, no? Però crec que és interessant també que posem la nota màxima a la que podria optar l'estudiant, perquè per ell també pot ser motivant veure pues, si té un 11, no? En aquest cas. Llavors, el que hem de fer per configurar aquesta puntuació extra és, primer, afegir l'element de qualificació, que ja ho tenim fet, i a la categoria principal de l'assignatura, editant els paràmetres, afegint aquesta condició de mitjana de les qualificacions amb crèdit extra. En aquesta aula ara mateix no us ho puc ensenyar perquè ja ho tenim configurat i un cop configurat no es pot canviar, però us ho ensenyo en aquesta d'exemple, d'acord? Seria de la següent manera. Tenim aquí el punt extra. Vaig editar la categoria mare, que és com li diem, no? Aquesta que acull a tota l'assignatura. Editem els paràmetres i, en comptes de mitjana ponderada de les qualificacions, li diem mitjana de les qualificacions amb crèdit extra. Molt bé. Exclou les qualificacions buides. I aquí afegirem també que la qualificació màxima és 11 des dels canvis. Perfecte. Ara mateix ho tenim a 11 i ja tenim configurat aquest crèdit extra, aquesta possibilitat de tindre més de 10 punts. Val? En aquest cas ho havíem deixat a 10, però ara també ho podem canviar, això sí que es pot canviar. Edito els paràmetres de la categoria mare i la qualificació màxima li dic que és 11 des dels canvis. Perfecte. Val? Molt bé. Perfecte. I ara, com us comentava, cal, en comptes de que jo sigui la persona que manualment otorgui un punt o no als estudiants en funció de si han aprovat o no totes les assignatures, li posaré un càlcul condicionant aquest element de qualificació perquè m'ho faci sol, m'ho faci de manera automàtica. I quin és aquest càlcul? Pues anem a veure'l. Editem el càlcul. És que si, al final ho hem simplificat, és que si la mitja de totes les activitats és superior a 7 o igual a 7, li donem aquest punt extra, si no, no. Val? La mitjana de les activitats és aquest TA, que és el total de la categoria de les activitats. Val? I per tant, això, si és superior o igual a 7, li donarem un punt. Si no, li donarem un 0. Perfecte. Anem al cas del punt extra. Edita els paràmetres. Ah, perdó. Edita el càlcul, perdó. Estic aquí. Edita el càlcul. Aquí me falta afegir el total de les activitats. TA, primer. Molt bé. I ara sí. Aquí, en el cas que jo volgués fer que realment, si totes les activitats estan superades amb un 7, que em doni aquest punt extra, en comptes de l'if i la mitja, el que hauríem de fer servir és el if i el and, val? Que també veurem després més endavant. Si totes les activitats compleixen la condició de que tenen aquesta nota superior o igual al 7, me donarà aquest punt extra, si no, no. Val? Però en aquest cas pues, hem volgut jugar més amb la mitja de les tres activitats. Val? Perfecte. Desaríem els canvis. I ara, si anem a la visualització, què ha passat aquí? Que aquest estudiant compleix el criteri de que la nota mitjana de les activitats és superior al 7 i, per tant, té un punt. Els altres no compleixen la condició. Val? Així, de manera automàtica, ja s'està comptabilitzant el fet de que, compleix aquesta condició i no he de ser jo qui manualment va a buscar quins són els estudiants que compleixen. Val? De totes maneres, no sé si ho sabíeu, però si no ho sabeu, us ho diem ara. Els elements de qualificació sempre s'han de qualificar des del llibre de qualificacions i la manera de fer-ho és a través de la seva columna i amb el llapis. Val? I aquí podríem editar la seva
la seva qualificació. És com si volguéssim fer un sobrescrit de qualsevol altra activitat. Val? Com us deia, resumint, no? Tenim per una banda aquesta condició de si qualsevol de les activitats no està aprovada, retorna a zero, si no, fes la mitja. Per altra banda, tenim el càlcul del punt extra a través d'aquest càlcul automàtic, no? Que otorga o no aquest punt extra als estudiants a través d'aquest altre condicionant, més simple. I, per últim, el que ens quedaria és que a nivell de curs digues, vale, si les activitats estan aprovades i l'examen també, me fas la mitjana ponderada d'aquest 40% de l'examen i 60% de les activitats, i si no, l'estudiant ha suspès. Molt bé, doncs per fer-ho aniríem al total del curs, edita el càlcul per veure la fórmula que havíem fet, val? I en comptes del OR farem servir l'AND, val? Que diu que totes les condicions que posem aquí s'han de complir. Que, per una banda, la mitja de les activitats, que era el total de la categoria d'activitats, sigui igual o superior al 5, i que per una altra, perdó, aquest d'aquí, i que per altra banda, el total de l'examen també sigui superior a 5. És igual si s'ha fet en primera convocatòria o en segona convocatòria en aquest cas, val? Ja podeu veure que un cop coneixem la fórmula, la podem rebuscar tant com vulguem, no? I ens podem complicar la vida més o menys. Però, per mostrar-vos un exemple, farem servir ara l'AND, val? Què passa? Si es compleix la condició de que totes dues categories estan aprovades, me retornarà la mitjana ponderada o aquest càlcul ponderat de la part de l'examen multiplicat per 0,4, que seria aquest 40%, i la part de les activitats per 0,6, que seria el 60, més el punt extra. Evidentment, el punt extra només es compta si estan aprovades les dues parts. I per últim, si no es compleix aquesta condició, en retorna 0. Per tant, copiem, desem els canvis i és exactament el que podem veure aquí. Faig una miqueta més petit l'examen. Vale. Si totes dues parts estan aprovades, en aquest cas amb un B i amb un 8,3, em retorna el càlcul. Si no, les altres qualificacions són de 0. Anem a configurar-ho a la nostra aula de proves. En aquest cas no tenim la nota de l'examen, ara l'afegirem després. Per tant, d'entrada, aquí el que em retorna és un càlcul que no està configurat, perquè encara no hem afegit aquest càlcul o aquest condicionant al total del curs i, per tant, anem a fer-ho ara. Si editem el càlcul, afegirem el càlcul que hem comentat i afegirem, evidentment, també els IDs que ens faltin. De moment el T i el del punt extra, que és P. Perfecte. Torno a copiar per si de cas. Afegeix els números, salir. Vale, ja he afegit els dos. Des uns canvis. I aparentment aquí no canvia res. De fet, ens apareixen aquests els quadres per puntuar els pesos, no? O per configurar els pesos de cadascuna de dels elements o de les categories, però realment el que acaba manant sempre serà els càlculs que nosaltres editem al total de les categories, val? Que això també que ho sapigueu. Si jo ara mateix posés aquí els pesos, tampoc no em faria cas. Molt bé, anem a la visualització i anem a introduir alguna qualificació aquí al total perquè puguem veure. Yes. Vale. 9, 7, 5 i 6. Desem els canvis. I anem a l'informe del qualificador. Molt bé. Què ha passat aquí? Aquest cas, que estava tot aprovat
i té una bona qualificació a l'examen, se li fa el càlcul, en el primer i el segon passa exactament el mateix, en aquest cas se li suma aquest punt extra i en aquest cas no l'ha aconseguit. I aquí, com que no ha complert la primera condició, que era la de tindre totes les activitats aprovades, li retorna directament al zero, val? Per molt que hagi aprovat la part de l'examen. D'acord? Vale. I això seria una mica la configuració amb condicionants d'aquest supòsit pràctic. Evidentment, com us deia, cadascú té les seves necessitats, les seves complexitats, els seus grups i les seves activitats. I, per tant, és important que coneguem com funcionen les fórmules condicionades, no? Per saber realment com adaptar-les al nostre cas concret. Però bé, crec que al final és una mica perdre la por, provar, no? Que sempre que tinguem l'apartat de qualificacions ocult als estudiants, poc mal els hi podrem fer. Al final estem editant càlculs i provant amb fórmules. El que sí que us hem de dir és que a vegades ens passa que quan tenim molts càlculs configurats, canviem algun paràmetre a última hora i es desquangeringa tot el que havíem fet fins al moment, no? Llavors, si tenim una previsió clara des del principi del que volem configurar i ho fem d'una manera ordenada, és molt difícil que tinguem problemes o aquests errors, no? De que peta el Moodle i que no ens deixa continuar. I això, no? Que tenint aquesta previsió, doncs serà encara més fàcil. Ara anem a veure com, si us sembla, com ho veuria un estudiant per acabar de resoldre aquests dubtes de, per exemple, aquesta part, no? De si veu la nota numèrica o no, i podem fer algun canvi perquè pugueu veure també com ho visualitzen ells. Us passo per aquí aquesta altra finestra on estem com a estudiants i si jo vaig a l'apartat de qualificacions, puc veure les meves qualificacions amb aquesta lletra, en el nostre cas, la paraula identificativa, val? Però si jo em vaig directament a la pròpia activitat, on podria veure la retroacció que m'ha fet el docent, també veig que la qualificació és aquest notable, és aquesta paraula, val? I també me sortiria aquí la retroacció qualitativa en cas que m'hagués donat, val? Si a mi no m'interessa que surti la lletra, ho puc tornar a canviar des de la categoria, des de categories i elements, editem els paràmetres i en comptes de la lletra vull la lletra i el real i el valor real, vale? Des dels canvis. I aquí l'estudiant pot veure entre parèntesis la seva qualificació numèrica, d'acord? Va una mica en funció dels gustos, però pensem que, pues, bueno, que aquesta part de les lletres no estava molt explotada fins ara i que potser us podria ser interessant. Fins i tot, com us dic, no? Que crec que el punt extra del tema de les lletres és que tu decideixes en quines activitats ho vols mostrar i en quines no, no? I que, pues, per algunes coses et pot ajudar. Val? Després també podem provar, no? Si donem una puntuació màxima a totes les proves, a veure si el càlcul ens dona aquesta puntuació superior al 10. Anem a provar, per exemple, en aquest cas, aquest estudiant, hi posarem un 10, des de més canvis. Tornem a l'informe del qualificador i podem veure que sí, que com que havíem configurat que el càlcul total de l'assignatura seria sobre 11, doncs me dona aquesta puntuació superior al 10. Per tant, bé, també. I bueno, jo crec que això és tot el que us volíem ensenyar a la sessió d'avui. Si teniu algun dubte, alguna pregunta, voleu comentar algun cas concret, ara seria el moment. Mira, jo aprofito per fer-vos una consulta. Però primer de tot, moltes gràcies, Tania i Andreu, que ha sigut fantàstic, això. A mi és molt útil perquè tinc 40 activitats, 20 exàmens, 200 profes i sempre
aquestes coses van molt bé. Hi ha una cosa que és que qualsevol tasca que hi hagi a Moodle apareix al llibre de qualificacions. Sí. Encara que no pesi en la nota. Jo, de cara als alumnes, com ho pots ocultar, pues, per ells no és un problema, no? Perquè no... Però jo em tinc que fer una categoria d'activitats sense pesar la nota o alguna cosa així. No hi ha manera, no? Si existeix a Moodle, se podrà caigar al llibre de qualificacions, no? De fet, ara t'ho diria de memòria i potser me pillo els dits, eh? Però diria que no, que opció de que no aparegués no hi havia. Perquè moltes vegades pots provar, no? El fet de si li dic puntuació cap, no? Uh-huh. A veure si m'apareix o no. I crec recordar que sí que apareixia igualment. No sé si l'Andreu té més clar. No, és a veure, és per lo mateix que comentaves tu antes, de ser molt endreçat per no, sí, no liar-la. Perquè a vegades quan tens 20 o 30 activitats així soltes, pues és un lío. Però bueno, sí, vale, vale. Era per curiositat, a veure si hi havia manera de quitar-ho. Andreu, tens el micro, no sé si vols afegir alguna cosa. Sí. Digues, digues. No, ara apuntava que ho comprovarem. Perquè les activitats, la tasca, per exemple, li pots dir que no, que no, que no hi hagi cap tipus de puntuació i ara dubto també com tu, eh? De si... Sí. Malgrat li diguem cap, mira, posem ara. Ho provem ràpidament, sí, sí. A veure si apareix o no. Categories, sí, elements. Sí, sí. I ara tenim allí. Sí, t'apareix sense cap, sense no tenir res, clar, però apareix. Apareix. Però, sí, però sí, clar, com a condició, com a activitat que és, apareix igual. Sí. Bueno, clar, li podem tancar l'ull, és això que tu dius, que els estudiants no la veuen, però tu sí que la veus per aquí, molt fanosa, no? Porulant, sí, sí. Clar. Bueno, farem el sac aquell de... Sí, d'activitats sense pes. Sí, exacte. Gràcies. De res. Un altre aspecte també que no he comentat és que nosaltres aquí us hem presentat pues els condicionants com a més bàsics, no? El if, or o and, però que a la documentació oficial del Moodle pues, teniu sinos, cosinos i coses més, encara més sofisticades, però evidentment avui no hem volgut tampoc llançar-nos del tot a la piscina i pensem que amb això ja és suficient per poder fer aquestes petites configuracions i que ens ajudin a fer el càlcul total. Sí, Josep, ara te la poso. La fórmula que he posat, el total... Sí. I te l'amplio al màxim. Seria aquesta. El fet de que si no es compleixen la condició A i la condició B, retorna amb 0. Si es compleix, fes-me la mitjana ponderada entre els exàmens, les activitats i suma'm aquest punt extra. Però recordem que tot això ho teniu a la pàgina de configuració dels condicionants de la nostra wiki, que ara us passa l'Andreu a l'enllaç, exacte. I si teniu algun dubte, nosaltres, bueno, com sabeu, aquesta pàgina és una pàgina viva, anem fent canvis i anem ampliant també amb més supòsits. Aquí us hem recollit uns quants, però és possible que arran de les vostres consultes i així, doncs anem nodrint d'altres possibles exemples. De fet, l'exemple, per exemple, que hem fet aquí d'afegir un condicionant a un element de qualificació, diria que no està recollida, per tant, també la recollirem a la documentació. Molt bé, doncs, per la nostra part, era tot. Si no hi ha més dubtes, ho podríem deixar aquí. Moltes gràcies. Gràcies, Raül. Ah, mira, sembla que sí, que tenim alguna pregunta. El Jordi Pujol diu, podem tenir dos conjunts separats de lletres per si volguéssim disposar de dues maneres de mostrar resultats, per exemple, suspès, excel·lent i després apte, no apte? No, així com amb les... espera, que ho poso una miqueta més petit. Així com amb les escales, sí que podem tenir diverses escales, amb les lletres no. Veus, aquí podríem afegir tantes escales com nosaltres volguéssim, però amb les lletres no, és una única pantalla de configuració per tota l'aula virtual. Per tant, Jordi Pujol, no és possible. I bé, com us comenta l'Andreu també pel xat, si teniu la necessitat de fer servir els condicionants i us sorgeixen dubtes, endavant, podeu contactar amb nosaltres a través del SAU, que ara és el nostre canal de comunicació també,
I us ho ajudarem encantats, perquè així també ens ajudeu a nodrir la nostra documentació. Doncs, el dit, moltíssimes gràcies, que vagin molt bé les festes, que ja és l'últim webinar, recordem, i ens veiem l'any que ve. Adéu, gràcies.